Amb aquest primer vers entra a la dansa, posat entre el llenguatge, amb el barret. Així és com cal veure aquest sonet, ho exigeix el sentit i la fermança. Programa bé els seus fruits i du ponança, s'ajusta plenament al seu indret. De cara al cel l'estrofa fa un xiulet i amb una de les mans branda una llança. La vida es balanceja pel paper, que en un sonet hi cap tot si fas bé la feina. Les espurnes més barates s'esfilagarcen i la fletxa ve. Darrere uns arbres, aquest vers darrer fa que el sonet arribi a les sabates.